està. Niet kwart. Niet kwart. No. Kwart niet. Foto, foto. Foto, foto. Només se sent... Qué bonito, qué bonito. Ahí te lo globo que crece. Tenim que anar als braços en l'aire, no fer fressa, els ocells. Si faig fressa pels ocells. No, hi vivim, allà darrere, d'aquella muntanya. Veus la casa? No es veu la casa, veus aquella casa que surt allà? Sortir, el dia abans, a la tarda, la posa a la carrega. Ja. Perquè a més a més diuen que si la carregues abans, es descarrega també. I tenia terralles, És igual. i ara només hi tinc una. Esclar. Ah, però terralles dura molt. Dura sense secar-la. Sí, penso que per això ja ho ha durat un dia. Quin silenci. No cantaves tu. Jo cantava per allà. Jo tinc el cos que pot encara. Mare! Sembla una cosa, a la vista és maco, però allò no. És com aquell, no? A la foto no. Uf, Mana. és com aquell. Oi, no puc passar. No es pot passar. Comença... Ho dic coto. Coto. Mira, m'agrada més. Com que apareix aquí en aquest tros, aquí que veus? I el taga. El taga. I el taga? Ara és aquella, com se diu, aquella ermita de... Armnar. Allà hi ha una ermita. Sí, ja la veig. No és aquella de Bellmunt.
Ara no... No, Sí? acaba de passar el Francesc amb el seu típic soroll de bastons. Ball de bastó. Havia sigut bastoner. Les negres. No ho sé. Doncs ho poses, engegues el media player d'això, o hi ha tota una sèrie de programes que tens a dintre que te permeten veure aquestes fotografies, i després, com te diu que no es pot veure, i dius canvia-m'ho amb el que t'ho dono, i m'ho passes amb el media man. Que film, eh? Tant com l'altre seria fenomenal, eh? Tot té mena pedra.